Ets a dins o ets a fora? Potser no t'has sentit mai a fora. Potser has estat a fora i ara ets a dins? En qualsevol cas, t'has preguntat mai què passa quan ets a fora? Dins, fora, inclusió, exclusió... Què fan els serveis socials? Els serveis socials fan justament això. Acompanyen i ajuden a obrir portes als que s'han quedat a fora. I ho fan creant comunitats, creant connexions entre persones, creant xarxes d'atenció entre diversos sistemes. Amb les xarxes aconseguim crear oportunitats i canvis per als qui són a fora, de manera que puguin viure amb autonomia una vida sostenible, digna i amb igualtat d'oportunitats. I a Osona, com és la xarxa de serveis socials? La comarca s'organitza en quatre àrees responsables dels serveis socials: el Consell Comarcal, Manlleu, Vic i Mancomunitat La Plana. Les quatre àrees es coordinen per oferir en proximitat els serveis a les persones des de l'àmbit familiar i social. Així, garanteixen als osonencs i osonenques l'accés als serveis socials bàsics. Qui fa possible el funcionament dels serveis socials a Osona? Un equip de 100 professionals de diferents disciplines dels serveis socials fan possible el seu funcionament. Tots els ciutadans de la comarca tenen a la seva disposició aquests professionals als ajuntaments del seu municipi i també a domicili quan ho requereixen. L'objectiu és facilitar la proximitat i l'accessibilitat als serveis socials. Per això, aquests 100 professionals es troben a un total de 51 punts d'accés i ofereixen 27 serveis diferents. Els serveis s'estructuren en els àmbits següents: els serveis socials bàsics, els de pobresa i inclusió social, els d'atenció a la infància i família, els de promoció a l'autonomia i atenció a la dependència i els de convivència i cohesió social. Què fan els serveis socials bàsics? Els serveis socials bàsics són la porta d'entrada als serveis socials. Són els que escolten i connecten les persones amb els seus propis recursos i serveis. El 2013, gairebé un 20% d'osonencs i osonenques, més de 31.000 persones, es van beneficiar de les intervencions dels serveis socials. Als serveis socials bàsics hi arriben multitud de demandes i de necessitats per atendre. Els professionals valoren, diagnostiquen i decideixen, conjuntament amb la persona, quina és la millor opció per donar resposta a les seves necessitats. Què fa l'àrea de pobresa i inclusió social? L'àrea de pobresa i inclusió social treballa amb les persones i les famílies per ajudar-les a superar situacions de dificultat, promovent les capacitats de les persones per sortir-se'n per si mateixes amb dignitat. El 2013, els serveis socials d'Osona han garantit que més de 8.000 persones hagin accedit a diferents dispositius de la xarxa alimentària. Els ajuntaments i els consells comarcals han invertit més de 300.000 euros per ajudar 5.000 persones a cobrir necessitats d'alimentació, subministraments i d'altres. 69 persones han trobat solucions d'habitatge i millora personal a través d'estades en pisos temporals. Què fa l'àrea d'atenció a la infància, l'adolescència i la família? A l'àrea d'atenció a la infància, l'adolescència i la família hi trobem els serveis d'informació, promoció, detecció, prevenció i intervenció familiar. L'objectiu és acompanyar els infants i els joves per superar les dificultats i projectar-se al futur, així com ajudar les dones a sortir de situacions de violència i maltractament. Osona disposa de 5 centres oberts, un servei de mediació familiar i l'EAIA, un equip multiprofessional que treballa amb els infants i adolescents més vulnerables i amb risc social. El 2013 va atendre 250 nens i nenes i les seves famílies. També disposa del CIAT, un servei destinat a oferir eines i recursos a les dones a través d'informació i orientació sobre els seus drets, amb l'objectiu d'aconseguir el seu apoderament. El 2013 es van atendre 433 dones. Des d'aquest servei també s'orienten totes les polítiques de dones amb múltiples accions de sensibilització, formació i suport. Què fa l'àrea de promoció a l'autonomia i atenció a la dependència?
L'àrea de promoció a l'autonomia i atenció a la dependència gestiona tots els serveis que promouen l'autonomia de les persones i també atenen la dependència dels qui volen continuar vivint al seu domicili. D'aquesta manera, acompanyen les persones amb dependència, especialment les més grans, perquè decideixin com i on volen viure la seva vellesa. També ajuden els cuidadors dels familiars amb dependència. El 2013, 3.000 persones han rebut suport per poder rebre atenció al seu domicili. 1.500 avis i àvies es troben més segurs gràcies als serveis de teleassistència. Més de 2.350 han rebut l'assessorament del BAT Osona per adquirir ajudes tècniques. I 450 persones s'han beneficiat del préstec de grues, llits articulats, caminadors, cadires de rodes. La xarxa d'envelliment actiu d'Osona, els serveis d'atenció rural, els centres de dia i els tallers i activitats de promoció a l'autonomia complementen la cartera de serveis per poder ajudar les persones a continuar vivint al seu entorn. Com els serveis socials connecten amb els ciutadans? Una part de la feina dels serveis socials és el treball en comunitat i en xarxa. Promouen programes i activitats per connectar els ciutadans en espais de trobada que permetin la cohesió social. Espai jove, programes d'esport i inclusió social, tallers de pares i mares, tallers de cuina saludable, d'economia domèstica, de dinamització de gent gran, hi ha centenars d'activitats que busquen la interacció i la cohesió. Més de 6.000 persones participen cada any en les activitats comunitàries organitzades des dels serveis socials. I quins són els reptes dels serveis socials del segle XXI? Els serveis socials del segle XXI han d'avançar amb les persones. Cal incorporar les aportacions dels ciutadans per a millorar-los. Per això, potenciarem el treball en xarxa amb les entitats. Aprofundirem la col·laboració público-privada buscant la complementarietat entre l'administració, el tercer sector i el mercat privat. L'objectiu és construir una plataforma compartida entre tots els actors d'Osona per establir compromisos per a la inclusió i la cohesió social a la comarca. Ets a dins o ets a fora? A Osona, els serveis socials treballem perquè, si un dia ets a fora, tu siguis capaç de tornar a dins. Serveis socials d'Osona. Una inversió de futur.